d'una ametlla o de pell de taronja. Això és el que ha aconseguit un investigador del campus d'Alcoi de la Universitat Politècnica de València. A més, este projecte persegueix reduir els residus agroalimentaris. A partir de residus agroalimentaris com les colfes d'ametles o la pell de taronja com esta, es poden obtindre plàstics com estos. Això és el que han aconseguit al campus d'Alcoi de la Universitat Politècnica de València. Tractem de buscar alternatives als plàstics convencionals i que aquests plàstics d'ús quotidià, com els emboltatges dels aliments, no generen un gran problema al medi ambient. També se li dona un ús a residus de la indústria agroalimentària. En la Comunitat Valenciana tenim una gran quantitat de residus agroalimentaris com la taronja o l'almela, i l'objectiu és agarrar aquest residu que una empresa no voldria per a intentar reintroduir-lo en el sector del plàstic. Hi ha diverses vies per reduir l'impacte ambiental. Utilitzar plàstics que per la seva natura són biodegradables. Utilitzar plàstics que venen de fonts renovables. I la tercera via és utilitzar residus, revaloritzar residus i introduir-los en plàstics. A més, estos plàstics es biodegraden en menys temps que els que provenen del petroli. El polietileno o polipropileno degraden entre mínim 50 i 500 anys. Ja hem aconseguit proves d'aconseguir polímers que es degraden entre un mes i 2 anys. Este material està pensat per a substituir el plàstic d'envasos o el paper de plàstic transparent, però també podria utilitzar-se en indústries com la del joguet o la de l'automoció.